Fa 20 anys, un equip de l'Hospital La Fe de València va practicar el primer trasplantament de fetge de la Comunitat Valenciana. La receptora va ser una dona de 59 anys que es trobava en estat crític i a qui esta tècnica li va donar una nova oportunitat. 20 anys han passat ja d'esta fita mèdica, una tècnica que ha permès salvar la vida de moltes persones. Seguint els actes de celebració d'este aniversari està en directe Elena Vivar. Elena, bon dia, conta'ns. Hola, què tal? Bona vesprada. Els actes han començat a primera hora del matí amb una xerrada informativa on s'ha fet repàs al llarg d'estos 20 anys de trasplantaments hepàtics a la nostra comunitat. I ràpidament aquest protagonisme s'ha traslladat als donants que fan possible estos trasplantaments. A ells se'ls ha ret un xicotet homenatge. Com a mostra d'aquesta gratitud pel seu gest solidari tenim esta escultura que s'ha descobert de nou ací a l'Hospital La Fe de València. Nosaltres precisament tenim el seu creador, ell és Juan Pedro Valero. Juan Pedro, bona vesprada. ¿Qué simboliza esta escultura? Esta escultura simboliza una persona abierta, en brazos en cruz, sin cabeza, anónima. Cada cuerpo de la escultura es una provincia de nuestra comunidad. Vostè va ser trasplantat ara fa 7 anys, podem dir un trasplantament de vida o mort. De por la mañana, por la tarde, un código cero, una hepatitis fulminante. La vida te cambia totalmente. A partir d'ahir vostè ja, suposem, està més conscienciat amb la donació d'òrgans. Vostè anima la gent a donar? Por supuesto, hay que donar los órganos. No solamente salva a los enfermos, sino a toda su familia. Moltíssimes gràcies, Juan Pedro. Moltes gràcies. Juan Pedro, com diem, és un dels 1.862 trasplantats de fetge de la nostra comunitat. La crònica que ara veuran resumís estos 20 anys d'història de trasplantaments a la nostra comunitat. Han passat 2 dècades, però en aquell moment les nostres càmeres ja van ser testimonis d'eixa fita mèdica. Va ser esta dona de Castelló de 59 anys la primera a qui li van practicar un trasplantament de fetge a la comunitat. 20 anys i 1.862 trasplantaments de fetge després, malalts, familiars i metges han celebrat avui este aniversari. Ho han fet descobrint esta al·legoria de la donació d'òrgans als jardins de l'Hospital La Fe. Una representació dels trasplantats han fet una ofrena floral. La més jove, esta xiqueta de 2 anys de Burjassot. En 7 mesos va ser el trasplantament, era molt xicoteta. Ella entra al quiròfan en 6 quilos 300 grams. Matilde ja fa 19 anys que viu amb el fetge d'un donant. Em van dir que quedava 2 mesos i mig de vida. Vaig tindre la sort que el dia 1 d'enero del 1992 vaig entrar en la Fe fent les proves i el dia 30 de marzo em van quedar i em van fer el trasplante i hasta avui. A l'acte no podia faltar un dels artífecs d'esta fita mèdica. Fa 20 anys ens ho contava així. En el momento que la hemos cogido estaba ya, como se podría decir, en un periodo terminal. Avui el doctor José Mir estava emocionat. Veure realment en estos 20 anys tot el que s'ha pogut avançar i veure la gent esta que en un principi dona i se fica la seva vida en les teues mans, això és una cosa que no se pot explicar d'emoció i de satisfacció. Del que no hi ha dubtes és que sense els donants este 20 aniversari no hauria sigut possible.